Molt bé, doncs, gràcies, agrair primer de tot la invitació del Departament d'Acció Social i Ciutadania, agrair la feina que li he donat aquests últims dies a l'Eli Ramírez, que li he anat molestant amb les diferents demandes, i explicar-vos una mica que la xerrada d'avui sigueu conscients que normalment quan expliquem temàtiques d'aquest àmbit, doncs, per exemple, a nivell de formació interna de Mossos d'Esquadra de policies locals, són cursos que duran una setmana sencera, matí i tarda. Vull dir que intentaré condensar en 3/4 d'hora, una hora, el màxim d'informació possible i que quedi tan adora. Tot i això, després, doncs, si fem el torn obert de preguntes, ja anirem responent. Doncs molt bé. Normalment sempre comencem tant actes com els d'avui o formació interna a nivell policial amb aquesta frase que, tot i que els que estem aquí som joves, doncs l'hem sentit a dir sovint, no? Suposo que Carreteres llegeix bé, eh? I és la típica frase, no?, que acostuma a dir la gent ja no tan jove, i els joves d'ara, doncs, estimen el luxe, tenen poca educació, no tenen models o no tenen els models que teníem nosaltres quan érem joves, no? I hem de ser conscients que aquesta frase, doncs, té uns quants segles d'existència, no? Més que res, agrada començar amb aquesta frase perquè a l'hora de tractar aquest tema, tot i que pugui semblar una temàtica senzilla, doncs és molt complexa, té moltes arestes i cal que ens escollim una mica de tots els estereotips que puguem tenir cap a grups de persones, cap a ètnies, cap a professions, en aquest cas, per exemple, la policia. I després també utilitzem aquesta frase, que és d'un llibre escrit a l'any 68, Les Barjols, i que es referia que la societat normalment també està integrada per joves, no? I que moltes vegades, des dels governs o des de les administracions, és un fet que s'oblida. L'explicació una mica que intentaré de fer, així acotant-me amb el temps, intentaré explicar una pinzellada dels grups i de les característiques seguint una mica el fil cronològic de com vam començar nosaltres a tractar aquest fenomen. I després, doncs, parlarem una mica, si tinc temps, dels mitjans de comunicació i d'una mica com contribueixen al fenomen. I després ja són diferents recursos d'internet per si algú vol ampliar informació i diferents pel·lícules de cinema també per referir-se a la temàtica. Doncs bé, ens remuntem gairebé 8 anys enrere. Entre desembre del 2002 i abril del 2003 apareix un informe de la Guàrdia Urbana de Barcelona en què es feia menció que començava a aparèixer comportaments o reunions de joves i d'adolescents en parcs públics de Barcelona amb comportaments estranys que es podien considerar com una barreja entre una secta, entre grups allò estranys, no? Entre una barreja de Boy Scouts i amb comportaments allò desconeguts, no? Gairebé paral·lelament, des de la unitat de menors de Mossos d'Esquadra, que està adscrit a la Fiscalia, també van començar a aparèixer casos d'adolescents, nois i noies, amb un degoteig de, per exemple, faltes o delictes de furt, de peces de roba, per exemple, desaparicions, potser alguns de vostès doncs, ja ho han viscut a nivell professional, per exemple, un cap de setmana d'una noia, i casos d'aquests que venien a complementar una mica la informació que teníem aleshores de la Guàrdia Urbana. Fins que a l'octubre del 2003
esclata el Carroll i Tàpies, val? Va esclatar tot el punt mediàtic al voltant de l'aparició de bandes llatines, la reunió de joves llatinoamericans al voltant de grups que utilitzaven la violència com a mètode de comunicació, i diguéssim es va situar al mapa una mica tota la temàtica. A nivell intern, de Mossos, igual que tota administració, doncs, bueno, l'engranatge es va començar allò a posar a situar i es va començar a fer gestions al voltant de què teníem a casa, no? Que era el que ens estava arribant. A través d'internet i a través de contactes a nivell d'administració i a nivell policial, sobretot amb policies dels Estats Units i a nivell d'altres entesos, doncs es van establir contactes i es van anar una mica endinsant en el coneixement del fenomen. A tall de conclusió, i a grans trets una mica, el que ens donem compte és que existeix una gran quantitat d'estudis, això estic parlant 2003-2004, ens donem compte que hi ha una gran quantitat d'estudis al voltant de tota la temàtica de les bandes juvenils i que en concret a l'equip de persones que des del 2003-2004 van treballar en el tema, doncs gairebé es coneixien, no? Tothom ha vist les pel·lícules típiques al voltant de les bandes de les principals ciutats americanes, allò de Chicago, Los Angeles, Nova York, però desconeixíem tota la literatura i totes les reflexions dels experts i tots els manuals al voltant d'aquest fenomen. A dia d'avui encara existeix una manca de concepte unificat per part dels experts per definir el que es considera una gang, ells parlen de gangs, street gangs, i una de les coses que més ens fa cridar l'atenció és que a dia d'avui, 22 de setembre del 2010, doncs als Estats Units el que existeix una gran preocupació per l'expansió, la possible expansió de les mares. Val? Això ens va cridar l'atenció perquè els darrers 15 dies, si vols una mica l'actualitat, han sortit dos o tres articles a la premsa d'aquí de Catalunya parlant de la possible presència d'aquests grups a casa nostra. I bé, als Estats Units, amb l'experiència que tenen de bandes juvenils, després de 70-80 anys treballant en el tema, actualment encara estan preocupats o tenen la preocupació centrada en l'evolució del que anomenem mares. El primer estudi, allò documentat i públic sobre bandes llatines de la voltant del 1927, i es parlava dels primers grups que es creaven i que normalment era format per joves o adolescents d'origen mexicà que havien emigrat cap a ciutats americanes. Per exemple, un dels grups coneguts a casa nostra actualment és els Latin Kings, i el naixement d'aquest grup se situa als carrers de Chicago cap als anys 40. Vull dir que estem parlant ja d'un grup que té 70 anys d'existència. I després, els primers aldarulls o el primer coneixement que es tingui d'aldarulls en què es troben immersos aquests grups juvenils, doncs ens situem a l'any 1943 amb greus enfrontaments que hi va haver a la ciutat de Los Angeles entre soldats nord-americans que uniformats es troben pels carrers de la ciutat amb permís de la Segona Guerra Mundial i que es van enfrontar a joves mexicans. Allò grans trets per dibuixar una mica l'evolució que han tingut aquests grups. Als Estats Units l'evolució ha anat molt lligada a tot a la droga, diguéssim, al tema del crack, perquè si ens fixem una mica en les gràfiques està en petit, però bàsicament aquest d'aquí de la dreta, aquí parla del nombre de bandes diferents, i cap a l'any 95-96 se situa al voltant dels 30.000 grups diferents, i pel que fa als membres de bandes arriba al voltant dels 250.000.
entre els anys 95-96. I a gran part motivat pel crack, val? Una droga, diguéssim, amb una addicció allò ràpida i una droga barata, no? Que va fer augmentar molt la involucració dels joves en aquest tipus de grups, val? Les polítiques americanes per fer front al fenomen es basen allò en un primer moment intentar fer front doncs, empresonant els grups o els líders de les principals bandes, de les principals street gangs, i un cop va començar a empresonar aquests membres, doncs, les presons al voltant de les grans ciutats, Chicago, Nova York, Los Angeles, doncs es van a començar allò a tapair de membres d'aquests grups, val? Fins que es van donar compte de que o van decidir allò del divideix i venceràs, no? Aleshores van agafar molts d'aquests membres i van considerar el fet de disseminar-los per diferents centres penitenciaris dels Estats Units. Però el que va passar és que a l'hora de separar-los, doncs el que van fer en comptes de dividir el problema i minimitzar-lo, doncs el van augmentar. Vull dir, van anar disseminant llavors per tots els centres penitenciaris i l'estructura d'aquests grups doncs, es van enfortinar a dintre de les presons. Aleshores el govern americà va considerar la possibilitat d'augmentar les polítiques de deportacions i molts d'aquests joves immigrants procedents de molts països de Centroamèrica i de Sud-amèrica doncs, que cometien o que tenien antecedents delictius eren retornats als seus països d'origen. Amb la qual cosa, el fenomen dels grups juvenils, que moltes vegades allò a nivell popular i mediàtic es parla que és un moviment provinent de Llatinoamèrica i de Centroamèrica, doncs nosaltres diríem, no? És allò genuí com la qual és genuïnament americà. Als Estats Units, amb les deportacions cap a Centroamèrica i Sud-amèrica, doncs el que va fer és, igual que va passar amb les presons, disseminar tota l'estructura dels grups cap a tots aquests països. Amb la pinzellada allò ràpida de com van sorgir i van créixer aquests grups, passem en aquesta vinyeta, és de l'any 2004, i explica, o bé, ve a fer una mica de broma al voltant de la reacció veïnal i dels policies de Lila. No són bandes, no, sinó són allò nanos fent gambarrades, no? I una de les principals conclusions de lectures de llibres de contacte amb persones dels Estats Units va ser evitar dos extrems que ells és un error que van cometre, no? I és la negació de l'alarmisme. Per una part, la negació seria allò de dir si no tenim bandes, no? Problemàtiques d'aquest tipus no en tenim, que és el que una mica expressa la vinyeta, i per l'altra part tot l'alarmisme que es crea quan, per exemple, sorgeix alguna baralla o algun conflicte i a nivell mediàtic, no? Com va passar amb el Reni Tàpies o com ha passat recentment en unes discoteques allò a la frontera entre Cornellà i l'Hospitalet de Llobregat o aquests darrers dies amb el tema de la mare Salvatrucha. I aleshores, una mica el que es va, o ens van portar a fer totes les persones i grups que havien contactat o ONG això a Estats Units i als països de Llatinoamèrica, va ser que el primer que s'havia de fer era definir el problema. I en el cas de Catalunya, nosaltres sempre parlem que estem allò amb un model similar a una franquícia, en el sentit que quan parlem de Latin Kings, no és el mateix el grup de Latin Kings que hi pot haver a Ecuador, per exemple, com el que hi pot haver a Barcelona o hi pot haver a Nova York, per exemple. I aleshores, a l'hora de definir el problema, doncs, vam considerar que estàvem parlant de grups de nanos i que, per exemple, havíem de fer el treball amb bisturí en el sentit que
no era el mateix un nano de 16, 17, 18 anys de l'origen que fos, llatinoamericà, però també n'hi ha integrants madrilins o nois i noies autòctons, doncs no era el mateix que un noi d'aquest grup un diumenge o un dissabte a la nit cometés algun il·lícit penal, com que part d'aquest grup ataqués o entrés en confrontament amb un altre grup, en aquest cas doncs, parlem de nietes o d'altres tipus de grup, no? Perquè, per exemple, quan un adolescent d'aquest grup comet una falta o un delicte, què estem parlant? De que un jove comet un delicte a nivell personal, és a dir, si se'n va a una botiga i comet un furt, per exemple, doncs és un il·lícit a nivell personal, i no parlem d'un il·lícit o un delicte que comença als latinquins. Com he comentat abans, ho expliquem allò a nivell cronològic, perquè el primer que es va estudiar en l'evolució del fenomen i de la implantació progressiva d'aquests grups a casa nostra va ser que gran part dels joves que anaven formant part d'aquests grups doncs eren provinent d'Equador. Persones del nostre equip es van desplaçar a Equador i es van establir contactes a nivell de conèixer el fenomen i veure les dinàmiques que es produïen en aquell país, perquè d'una manera molt paral·lela s'estaven traslladant aquí a casa nostra. Val? Una mica la radiografia que ens hem trobat allà va ser bàsicament que hi havia un enfrontament entre els dos principals grups, latinquins i nietes, i que si tenen una mica de memòria, si tu ets l'any 2005-2006, era dels dos grups que es parlava aquí a casa nostra. Val? I després l'existència també d'un altre grup, per exemple els Base 6, que si algú treballa per la zona del Vallès, doncs és un petit grup que té existència actualment a Terrassa. Val? Després es va entrar a contactar amb una organització que es diu CERPAF i que està liderada per aquesta senyora, la Nelsa Corbero, que a part d'haver estat nominada en diverses ocasions com a candidata pel Premi Nobel de la Pau, doncs ens va mostrar allò, la seva ensenyança amb el tractament d'aquest tipus de grup. Val? I és una mica que s'ha utilitzat la forma o el tractament que se li ha donat per part d'aquesta organització que, diguéssim, ens ha influït, no? Per exemple, a Equador, del que comentava ara, del tracte amb els grups, se'ns va comentar que per afrontar el problema es feia una mica una interlocució directa amb els grups, no? És a dir, per exemple, als Estats Units, a l'hora de fer front al fenomen, doncs el que es feia és intentar investigar-lo des d'un àmbit a nivell d'investigació policial, allò amb seguiments, amb intentar cercar allò, la conducta delictiva. No? I el que des de Mossos s'ha intentat és tenir interlocució directa amb el grup. És a dir, si s'han de conèixer i saber quines activitats realitzen i cap on van i el que es pretenen, doncs per què no parlar directament amb aquests grups. Val? I per una altra part, amb el coneixement dels grups i de les persones o adolescents que formen part, doncs ens hem adonat que gran part dels líders d'aquests grups o dels capítols que ells diuen, doncs molts tenen allò tots de lideratge importants. No? I moltes vegades, per experiències dels Estats Units i de Llatinoamèrica, doncs, intentar treballar la reorientació d'aquests grups es pot servir, com va ser el cas de la Tinkins i de Nietes, per intentar reorientar, ni que sigui una part, encara que sigui un percentatge mínim, reorientar una part del grup per allunyar-la de l'activitat delictiva. D'aquesta manera, a casa nostra, al voltant del 2003-2004, del que es parlava era bàsicament dels Latin Kings, i com he comentat abans, és un grup que situa el seu naixement als anys 40 a la ciutat de Chicago, i
la idiosincràsia o la manera d'operar del grup es basava bàsicament en la defensa de la idiosincràsia llatina davant de què es considerava la societat allò guas, no? Blanc, anglosaxó protestant. Doncs, el que s'intentava era defensar la seva identitat davant del que ells consideraven doncs, una societat que els oprimia i no els donava la protecció o els avantatges que ells creien que necessitaven. El que veieu doncs, són el tipus de sigles que utilitzen, Latin Kings, la tot poderosa nació de reis llatins, i actualment diguéssim que ja han normalitzat la qüestió de gènere parlant de la tot poderosa nació de reis i reines llatines. I aquesta podria ser, per exemple, una estructura bàsica d'un grup que podríem trobar en un barri o en una ciutat determinada d'aquí a casa nostra. Val? I tot i que hi ha noms allò com potser el Council Crown, Charter i això, doncs seria, per dir-ho d'alguna manera, el nom del capítol i diferents funcions que tindria cada jove, cada adolescent dintre d'aquest grup. Val? Bàsicament, doncs, el que fa de secretari o la persona que fa de tresorer o la persona que intenta conèixer, per exemple, els nanos que intenten entrar al grup. I l'altre grup, a nivell majoritari, que estem parlant cap a l'any 2003, 2004, 2005 aquí a casa nostra, doncs són els Nieta. Els Nieta, a diferència dels Latin Kings que hem parlat que van néixer als Estats Units, doncs neixen a una presó de Puerto Rico cap als anys 70 i es basen en el lideratge, o neixen al voltant del lideratge d'un intern que es diu Carlos Torres Diriarte i se l'anomenava La Sombra perquè va ser un jove que va passar més anys a la presó que fora perquè vivia amb la mare i la mare estava ajuntada amb un home i figura que els maltractava tots dos fins que una nit el seu padrastre que va arribar begut i s'estava apallissant a la mare doncs va agafar un ganivet i va matar el padrastre. Aleshores, amb 16 o 17 anys va entrar a la presó i va passar fins 20 anys fins que va morir també apunyalat a dintre de la presó. Val? Una mica l'evolució d'aquest grup és semblant a d'altres grups, siguin Latin Kings, en el sentit que s'extenen tant a nivell de presó com a nivell de carrer. I les denominacions doncs, són aquestes que veieu aquí. Asociación por derecho del confinado Nieta, Asociación Nieta, la Nieta, els Nieta o l'associació. I això que podeu veure a la manera doncs són pintades que totes recollides d'aquí de Catalunya, dels carrers. I l'arribada dels Latin Kings a Catalunya, que és el reflex del naixement dels Latin Kings a Madrid, que va ser el 14 de febrer de l'any 2000, és a dir que ja fa més de 10 anys que va néixer aquí a casa nostra, i el fundador va ser l'Eric Berastegui, que és Quim Volverent, que actualment està empresonat a Madrid, i el creixement va anar allò lentament fins al que comentava abans del 2003, que es va produir l'assassinat de Ronnie Tapia. A poc a poc, amb la implantació, el creixement tant de Latin Kings com de Nietas, principalment Barcelona, Madrid, doncs van estrenir-se altres tipus de grups a conseqüència de disputes internes d'aquests mateixos grups i com a conseqüència de lluites entre lideratge dels diversos grups, acompanyat de l'evolució o de l'arribada, situem-nos als anys 2004, 2005, 2006, d'importants fluxos de població del continent americà, que en aquella època, tot i que continuava liderant Equador,
doncs, arribaven allò, importants contingents de provenients de Bolívia, República Dominicana, bàsicament. Aleshores, el que parlàvem dels dos grups de Latin Kings i Nieta dona lloc a una atomització dels grups, i es van creant cada cop més grups, val? Els Dominican Don't Play, els Trinitarios, els Fortitude, o sigui, tots aquests grups serien provenients o originaris o formats per joves dominicans. I cada cop es detecta major grau de violència al voltant d'aquests grups i major dificultat d'estar-hi allò a sobre, en el sentit que quan parlem de dos grups, la interlocució amb uns líders de dos grups determinats però nombrosos és més senzilla que no la interlocució amb 10 o 12 grups diferents, alguns dels quals doncs, són molt reduïts i la possibilitat de tenir contacte és més dificultosa. I això, per exemple, va ser un arma que es va incautar per part de la Policia Local de Madrid en un grup dels DDP, que diuen els Dominican Don't Play, que són bàsicament dominicans. Val? Per tant, els dos grups que parlàvem, les Nítics i Nietes, van donant pas lentament al sorgiment d'altres grups, com veieu, doncs, pintades totes recollides al voltant de ciutats o de l'àrea metropolitana de Barcelona, bàsicament, Black Panthers, Vatos Locos, els Bassessis, Mares Salvat Bluts i Nietes, i després d'altres grups que han anat sortint, els Bluts, els 42, 48, els DDT, els Trinitarios, Crips, o la 18. Per exemple, no faré un repàs de tots els grups allò exhaustivament perquè és per temps impossible, però per fer una pinzellada dels Trinitarios, per exemple, és un grup bàsicament de dominicans i que el seu origen està a la presó també, igual que havia estat als Nietes, de l'estat de Nova York als Estats Units als anys 80. I bueno, la utilització de collars i de colors o de simbologia doncs, és similar a l'altres grups. Val? Cada grup doncs, fa la seva simbologia amb les mans, utilitza els seus colors determinats. Un altre grup, per exemple, doncs seria els Bluts, i que aquest seria similar als grups que hem vist fins ara, però amb la diferència que bàsicament estaria format per afroamericans. I un altre dels grups que també tenim a casa doncs seria els Crips, i que també està format per afroamericans, i amb la diferència que seria, diguéssim, allò enemistat bàsicament amb els Bluts, els que he comentat abans. En quant a l'evolució d'alguns grups aquí a Catalunya, aquesta és una de les parts que normalment crea més controvèrsia a nivell intern nostre, i a parlo, suposo que a nivell d'opinió pública, va ser el pas que van donar tant Latin Kings com Nietes en el fet d'inscriure's al registre d'associacions al Departament de Justícia de Catalunya i a formar-se com una associació cultural com qualsevol altra. Val? Aquest procés d'institucionalització va sorgir bàsicament al voltant d'un estudi que va fer l'Ajuntament de Barcelona per tal de conèixer amb més profunditat les transformacions que s'estaven donant a Barcelona al voltant allò de la transformació accelerada de molts barris per la gran quantitat o el moviment important que s'està produint al voltant de la població. Val? En aquest cas, per exemple, aquí la noia, la Queen Melody, va sorgir com a líder dels Latin Kings, i l'altre jove, el David Segarra, com a líder de les Nietes. Moltes vegades, inclús des de fora de Catalunya, es diu els Mossos d'Esquadra han legalitzat les bandes o la Generalitat ha legalitzat les bandes, no? Bàsicament, per resumir, dir que qualsevol grup de persones amb uns estatuts redactats, amb uns noms, uns cognoms i uns números d'identificació es pot inscriure com a associació, sigui per promoure la cultura, sigui per promoure l'esport, bàsicament amb l'únic requisit dels estatuts
reconeguin i respectin la legalitat i no tinguin una, diguéssim, una orientació contrària a la legislació. I en aquest cas, doncs, els dos grups de joves, Falati i Pisconieta, van presentar els estatuts al Departament de Justícia i el Departament de Justícia, doncs, els va reconèixer com a tal. Nosaltres el que sí esmentem ara, ja vist allò amb més cronologia, és que en el context dels anys que parlem, 2006-2007, en aquella època hi havia un enfrontament bastant important entre l'Àtic i Pisconietas, i la creació d'aquests dos grups, si més no, va servir per distendir una mica l'ambient. I allò, que les aigües tornessin una mica a la tranquil·litat. Seguiré jo fins que m'aturi la marca. Respecte a les mares, podríem parlar, igual que ho hem parlat abans, durant hores, però bàsicament ho volia introduir perquè darrerament ha sortit la informació a la premsa i a vegades el grau d'alarma doncs, puja més del normal. I bàsicament el que volia comentar, que són grups que van néixer també als Estats Units, el seu naixement bàsicament es dona amb el procés de migració de milers de joves salvadorencs que fugien de la Guerra Civil als anys 80-90 cap als Estats Units, i que clar, molts d'aquests joves, en fugir d'una experiència bèl·lica, arriben als Estats Units i es troben discriminats, com abans havíem parlat que havia passat amb joves mexicans, amb joves afroamericans o amb joves provenients d'altres països latinoamericans, i que van decidir crear els seus grups. En aquest cas, doncs, se'ls va passar a numerar les mares. Val? La mare, les més conegudes serien la mare Salvatrucha, la MS-13, que es coneix, o la mare 18, barri 18. Sovint aquests noms s'assignen o es parla de que tenen relació amb el carrer de la ciutat on van néixer, el carrer 13 o el carrer 18, i venen a expressar, bàsicament, que la mare seria la paraula tallada de maragunta, un grup de guarras de tot, no? Llavors quedaria la mare Salvatrucha, que seria una mare formada per Salva de Salvadorenc, i Trucha, que seria allò company, amic, això seria la mare Salvatrucha i la mare d'Igui. Com he comentat abans, igual que es van expandir els Latin Kings i d'altres grups amb les deportacions cap a Llatinoamèrica, el mateix va passar amb les mares. És a dir, la política de deportacions dels Estats Units, molts d'aquests joves que havien fugit d'una guerra cap als Estats Units són deportats novament als seus països d'origen, i amb la qual cosa, diguéssim, el banc gran que porten tots aquests joves d'haver passat una guerra, haver fugit al seu país, haver viscut una temporada als Estats Units, ser retornats als seus països, doncs fa que aquests grups es vagin instal·lant a tota la zona de Centroamèrica. Aquí una instantània de les mares. Un tatuatge, que suposo, per la tipologia professional del departament, doncs algun cop es poden trobar amb tatuatges d'aquest tipus, dels tres punts, i que venen a referir-se als tres punts o als tres àmbits que pot discórrer la vida d'un jove que entra amb una mare, no? I ells diuen que és a la presó, a l'hospital o a cementiri. Igualment, per exemple, el fet d'un tatuatge d'una llàgrima que refereix, en aquest cas, que aquest jove, doncs, ha matat en algú. Una llàgrima i una vida que han tret a una altra persona. Des de l'expansió de les mares cap a tots els països de Llatinoamèrica, la reacció o les polítiques públiques que s'han portat a cap a part d'aquests països han sigut sempre lligades amb l'àmbit repressor. Val? Les lleis, la mano dura, la mano superdura, fins a, per exemple, avui dia, si algú està seguint l'actualitat, actualment a El Salvador, la setmana passada es va aprovar
ells diuen la llei antibandides, i el que està passant és que fa dos o tres dies que han entrat en vigor, tenen por que tots aquests milers de joves que formen part de les Mares del Salvador doncs fugin a altres països de l'entorn. I en aquest cas ho anem a Valdures i estan proposant cimeres a nivell de Centroamèrica per intentar extendre l'aplicació d'aquestes lleis a Centroamèrica. El que passa que un i un altre cop des de molts àmbits, sobretot del món associatiu, d'ONGs i d'àmbits d'experts, doncs es recalca que amb les polítiques repressives no se soluciona res. No? És a dir, major repressió doncs comporta una mutació dels grups, però en cap cas una rebaixa en els índexs delictius o en el nombre de membres. Per exemple, una de les polítiques públiques que es va desenvolupar entre el 2005-2006 en aquests països, que deia la llei Supermanadura, doncs castigava la simple presència d'un jove amb tatuatges de pertinença a una mare, la qual cosa va fer que molts d'aquests joves el que fessin és treure els tatuatges. Val? I actualment molts d'aquests joves que formen part de la mare no van tatuats, però segueixen formant part. I com això, doncs el que va fer en aquesta pressió és mutar, però en cap cas rebaixar o trobar una solució en el fenomen. A grans trets, les característiques comunes defineixen una mica la tipologia del jove que aquí a casa nostra doncs pot formar part d'aquests grups. Nosaltres, per exemple, reduixem allò el que popularment es coneix com a bandes llatines, bàsicament perquè, tot i que joves llatinoamericans de molt diverses procedències en formen part, doncs per experiència pròpia ens hem trobat amb joves procedents del Magrib, amb no, moltes noies, sobretot autòctones, també hi ha nois, però molt més noies, moltes més noies, hi ha nois russos, hi ha orígens molt diversos. Afectarien o formarien per diferents capes socials, i ara nosaltres per l'experiència ens basem en que la implicació de molts d'aquests joves en aquests grups doncs tenen com a denominador comú la necessitat afectiva, no? I aquesta necessitat afectiva d'entrar a formar part d'una família o d'un grup d'iguals del carrer doncs pot provenir tant per part de joves que han passat un procés migratori com per joves d'un nivell adquisit igual, però que per la raó que sigui doncs pleguen de l'escola, van a casa, doncs a lo millor formen part d'una família desestructurada i bueno, aquella necessitat afectiva la passen a reforçar amb aquest grup, no? I són situacions que també es donen. Les franges d'edat a nivell general oscil·len entre els 13 i els 24 anys, tot i que hi ha casos allò més prematurs i casos més per sobre dels 24 anys. I llavors, a nivell de vestuari, doncs parlem de l'ús de l'estètica hip-hop, que està molt estesa i que, sobretot, per exemple, nosaltres recalquem a nivell intern que el fet d'anar vestit amb un tipus d'estètica, amb un tipus de moda, no es tradueix directament amb la formació de transformar part d'un grup, no? Sinó que és només un tipus d'estètica. El tema dels collarets, que normalment porten els grups. Com a motivacions per ingressar, que ja he comentat alguna d'aquestes característiques, doncs el de la companyia i la compensació de necessitats efectives. I després la relació amb l'espai, que normalment les reunions o el punt de trobada dels joves doncs es dona normalment en parcs, en zones esportives. Com he comentat abans, tot el tema de la mutació dels grups atenent al tipus de mitjà on es troben, allò de l'adaptació de la franquícia que havia comentat al principi, doncs per exemple aquí l'origen del fenomen, el 2003-2004, doncs normalment molts d'aquests joves pintaven la seva simbologia als carrers.
amb els anys, actualment el que fan és no pintar, per intentar no deixar rastre o intentar que no quedi constància dels llocs de reunió o dels llocs on es troben. I després, com a característiques comunes de tots els grups que han anat sortint al llarg de la xerrada, doncs tot el que és la jerarquia entre els diferents membres del grup, la distribució territorial entre els grups i una mica tota l'apel·lació que es fa en la filosofia interna, tots els valors de la disciplina, l'honor i el respecte entre els membres d'aquests grups, i com a formes de comunicació tot el que és els grafits, les pintades que he comentat abans, la simbologia, bàsicament amb la simbologia de les mans i el vestuari, i l'ús de les noves tecnologies, sigui Twitter, sigui Facebook, tot això doncs s'utilitza bastant. I en quant a provocacions, el que utilitzen bàsicament és les pintades dels grups allò rivals, i es posa la simbologia, diguéssim, a la inversa. Per exemple, la simbologia dels Latin Kings és una corona, doncs en aquest camió es pot veure la corona invertida amb la pintada dels Nietes, que seria un dels grups allò rivals.